El treball de recerca ha consistit a treballar moltíssim i esforçar-se molt, però també a obrir uns nous horitzons i nous coneixements. Dies i dies i dies, molta constància, a veure fer el treball, molt bé. M'ha servit per adquirir coneixements en totes aquelles àrees que m'interessen i m'ho he passat bé perquè ha sigut un tema que m'ha agradat molt. Rebre aquest premi ha sigut un honor i estic molt contenta. Benvingudes i benvinguts a l'acte d'entrega dels Premis de Recerca Jove de l'any 2018. Avui se us reconeix la qualitat, el rigor, aquest rigor del mètode científic. Crec que se us reconeix també la passió amb què ho heu fet, aquesta passió per aclarir, trobar, descobrir, transformar. Amb vosaltres fem una societat, un país i un món molt més just, format i equitatiu. Moltes gràcies. Soc la Xalana i ara estic acabant el primer any del grau d'Educació Primària a la Universitat Autònoma de Barcelona. I jo també us vull felicitar per fer-vos vostre el treball i implicar-vos al màxim en les vostres recerques, amb moltes ganes i molta curiositat sobre allò que us interessa, essent així els protagonistes i les protagonistes del canvi del demà per una societat més inclusiva i democràtica. Gaudiu al màxim d'aquest moment. Us el mereixeu i us puc assegurar que no l'oblidareu, perquè això us acompanyarà tota la vida. El que significa aquesta recerca doncs, és aprendre, és sobretot buscar respostes que us feu, que ens fem tots plegats, i aquesta idea latent, confio que sigui sempre la de millorar el coneixement de les coses que potser no sabem, de les coses que se'ns han amagat, de les coses que havíem oblidat, de les coses que ningú no s'havia preguntat encara. I en definitiva, doncs, no només heu fet un treball que ajuda a conèixer una mica millor l'objecte de l'estudi que vosaltres hàgiu fet, sinó que penso que ens ajuda com a país també a ser una mica millors. No renuncieu mai als vostres somnis. Moltes gràcies a tots.